El Teatre Auditori Sant Cugat va néixer una mica perquè Sant Cugat hi vivia molta gent, el que passa és que aquí no podien consumir cultura. I amb la construcció del teatre, que es va inaugurar l'any 1993, ja podien venir aquí a consumir sense haver d'anar a Barcelona, per exemple. I jo crec que l'objectiu era això, que la ciutat no es convertís en ciutat dormitori, només. El Teatre Auditori com a espai de programar teatre, dansa, música, òpera, també fem circ, som ciutat amiga del circ. Tenim al costat l'Escola de Música Municipal, Victòria dels Àngels, la biblioteca i els cinemes Cinesa aquí al costat. I també tenim potser un fet diferencial, que és tenim a baix el taller d'escenografia. Fem decorats per a diferents espectacles. A vegades ho fem per encàrrec i altres vegades fem com a col·laboració amb una producció. Nosaltres posem aquesta part i després ja tenim el que seria l'actuació a canvi, busquem fórmules d'aquestes i això ens permet de poder programar coses que potser d'una altra manera no seria possible. Un exemple seria l'Àngel Corella, vam fer l'escenografia de l'espectacle del Llac dels Cignes. Ara, per exemple, a Buenos Aires es pot veure un espectacle que és La vida es sueño de Calixto Vieito i això també es va crear aquí al taller. Pel que fa a la programació que fem, jo diria que portem 17 anys i jo vaig entrar fa 15 anys, fa 15, 16 potser, fa 15. I sempre l'objectiu era oferir una programació rica i variada al públic. I jo crec que realment és això, sempre ha estat així. Ara potser hem potenciat la programació, potser en lloc de programar només un espectacle per cap de setmana, ja potser en programem 2 o 3, sempre variats, i tenim un públic que respon, tenim un bon índex, molt bon índex d'ocupació i funciona, espero que segueixi així. Ui, que feliç que estic aquí, tot sol.